Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 13 de juny, avui amb un format un pèl diferent, perquè avui volem analitzar la temporada del Nàstic que s'ha acabat aquest cap de setmana amb la frustració de la derrota en l'últim partit de la Lligueta d'Ascens, una derrota que ha impedit l'ascens de categoria. D'això en volem parlar durant els propers minuts amb el company periodista Carles Cortés. Carles, molt bon dia. Hola, bon dia. Ell va retransmetre en directe a seguir tota la temporada i va retransmetre en directe des de Vigo el partit definitiu, i també ens acompanya l'exfutbolista Antoni Pinilla. Antoni, també molt bon dia. Hola, bon dia. Ells són la parella habitual del Com ho veus, aquest podcast setmanal que ens serveix per analitzar l'actualitat del Nàstic. El Com ho veus el tindreu també a la vostra disposició a partir d'aquest dilluns, però avui, d'entrada, us vull preguntar, en fi, quines sensacions us deixa aquesta derrota a última hora? Tinc la sensació que és el reflexe del que ha passat la temporada amb el Nàstic. Moltes vegades ho comentava amb el Toni, aquesta contraposició de sentiments durant tota la temporada, de l'alegria de guanyar a casa, la decepció de les derrotes fora de casa, molta contraposició de sentiments. I al final ens ha tornat a passar el mateix, perquè si fa un mes ningú s'esperava, o cinc setmanes, ningú s'esperava que el Nàstic jugués la promoció, i de sobte es troba que la juguem, de sobte passes la primera ronda i quan arriba el partit decisiu és quan ensopegues. I per tant és una altra sensació de cop dur, eh? Aquesta és la veritat, perquè hi havia molta gent il·lusionada, veia la gent a Vigo, sobretot els aficionats, jo parlava amb molts d'ells, i la veritat és que hi creien, i molt. Creien molt en la possibilitat d'aconseguir l'ascens. Per tant, és ensopegada, dolorosa, dura, perquè quan ningú s'ho esperava entres, i quan tothom s'esperava que ara sí, és quan et quedes a les portes. I, per tant, és contraposició de sentiments. El fet d'això que comenta el Carles Cortés, Toni, com ho veus? Precisament aquest fet, no? Fa dos mesos gairebé ningú donava un euro pel Nàstic, no?, per jugar al play-off d'ascens. L'equip es col·loca gràcies a aquelles 5 victòries consecutives. Però sí, després passa el que passa, a última hora, en l'últim minut de l'últim partit. Per mi és una sensació agredolça, perquè jo crec que comentàvem que ningú s'ho esperava, però és un equip i un club, el Nàstic, per estar lluitant per l'ascens, no? No sé si per l'ascens directe, però ha de ser l'objectiu d'un club com el Nàstic, d'una plantilla confeccionada per aquest objectiu. Per això hi havia aquesta sensació agra en el moment en què l'equip no transmetia la possibilitat de ficar-se en posicions de privilegi. Després vam tenir la sorpresa del tram final, del rush final de l'equip, que va sorprendre, precisament després del partit de Sabadell, que semblava que no hi havia possibilitats. I clar, això il·lusiona molt, i el cop final, tenint en compte i contextualitzant, sabent que només puja un de quatre, d'aquell grup de quatre equips, pujava un, és molt difícil, és complicat. És evident que la gent s'il·lusiona, ho vam veure a la ciutat al llarg de la setmana, ho vam veure també a Vigo, i penso que sí, és un cop, però en fred jo crec que s'han de treure les conclusions positives, no? Que ja les analitzarem, però jo crec que és positiu veure la plaça de la Font plena un altre cop, vibrant amb el Nàstic, és a dir, algú que fa temporades que no vèiem, i jo crec que això és el fruit d'aquesta trajectòria final de l'equip, d'aquesta il·lusió que es va desfermar una mica, tot i la decepció final. Jo crec que s'han de treure, evidentment, els aspectes no tan positius que hi ha, del rendiment de l'equip durant la temporada, però també l'aspecte positiu de veure un altre cop l'equip lluitant per pujar, la gent il·lusionada, la plaça de la Font plena, i és un cop final aquest últim partit, però per mi, ho hem comentat al llarg de la setmana, l'objectiu era ficar-se en aquesta lluita. Després, els petits detalls que ja anem comentant, doncs, són els que marquen si puges o no. Els petits detalls ho fareu al Com ho veus, si us sembla, correcte, no? Perquè avui no ens menjarem el paper i la feina que fan el Toni i el Carles cada setmana. Però què va passar, creus, a Vigo, de manera molt sintètica? Doncs que era una final, i era una final que... Cara o creu. Sí, era cara o creu. I ens va tocar, creu. Tenies davant un equip amb talent, i ho van demostrar, sobretot a la segona part, jugadors diferencials, precisament el jugador que ens va fer els dos gols a tenir experiència segona l'any passat amb el Mirandés, jo l'havia vist, ha jugat a la plantilla del Villarreal, és el component que té un filial, no? És a dir, que tens aquesta sensació que estàs davant de jugadors que tenen un nivell inclús de primera, molts, no? I ja es veurà en el futur. En qualsevol cas, jo crec que el Nàstic, a mi em va agradar la primera part que fa, em va sorprendre, entre cometes, esperava un partit una mica més tancat, en la línia del que havíem vist últimament de l'equip,
I bueno, sempre tens moments puntuals dels partits que marquen el desenvolupament, i jo crec que va haver-hi dos, tres opcions de fer gol, no el fas, i l'equip és un equip, el Nàstic, que si fa gol i es posa per davant, és el seu pla de partit. Lo difícil és quan te fan un gol, que és el que va succeir la segona part, i ja es va veure que l'equip no és un equip amb aquesta capacitat de reacció, no és el seu fort, igual que si analitzem a l'equip quan se posa per davant, és un equip molt, molt perillós i molt difícil d'afrontar. O sigui, d'una manera, per fer-ho sintètic, perquè està superben explicat pel Toni, com sempre, però el Nàstic té un pla, que és el pla A, el pla Acné, però no té un pla B. I com no té pla B, allí es va acabar. Quan el rival et marca, és difícil o gairebé impossible poder remuntar. De fet, els números ho diuen aquesta temporada. Quan el rival se li ha avançat, només una vegada ha remuntat. Remuntar, parlo. Si se't posa el rival 1-0, només a casa amb l'Alcoyano en el seu dia, el Nàstic va remuntar el partit. Cap altra vegada. Cap. Sí, de fet, a la prèvia del partit de la final analitzàvem una mica quins eren els valors que sustentaven una mica aquesta il·lusió de veure l'equip a la segona divisió, i eren sobretot aquest rendiment defensiu, 21 porteries a 0, és a dir, un equip que estava en l'elit d'aquesta categoria a nivell defensiu. Clar, però si l'únic argument que pots esgrimir en una final és la teva capacitat per deixar la porteria a 0, jo sempre deia, al futbol pot passar qualsevol cosa. En 5 minuts te fan un gol i ja sembla que tot el castell que tens construït per jugar a la final se'n va en orris, no? Jo crec que has de tenir més opcions, no? És a dir, has de tenir més fortaleses, i jo crec que en aquest cas es va veure que el Nàstic, quan va rebre aquest anàlisi que fem, doncs es va traduir en una realitat en la que el Nàstic, la segona part, no va tenir capacitat de reacció. El partit, en fi, és un reflexe. Aquest partit és un reflexe de la irregularitat de l'equip durant tota la temporada? Per mi sí. Perquè per això que explicava ara el Toni, per aquestes diferents fases que ha passat durant la temporada i aquestes diferents fases que el Nàstic va viure durant el partit. Perquè, com deia el Toni, comences molt bé, jugues molt bé, ho fas molt bé, però després la sensació és que quan et fan el gol t'acabes trencant, que no tens la capacitat de reacció. Hi havia temps de sobres, Hi havia temps de sobres. Et fan un gol, tu tens temps de sobres. De fet, a l'altre final es va demostrar. L'Albacete anava per darrere el marcador, perdia 1-0. A Riazor. Davant de 21.000 persones en contra. I què fa? Suposo que, però jo no vaig veure el partit, ho reconec, ja estava a la prèvia del partit a Vigo, però no es descomposa. Ell sap que necessita un gol per arribar a la pròrroga, per buscar-te 30 minuts extres. Per tant, és objectiu un gol. No pensis en dos, Carles, pensa en un. I 30 minuts extres, que jo estàvem seguint el partit del Depor. Tu el vas veure, clar. I no el vaig veure. Seguint-lo, el desenvolupament del partit i com anava tot, jo quan vaig veure que empatava l'Albacete vaig dir suplici pel Depor a la pròrroga. Clar. Tot i que l'avantatge la tenia el Depor. Per què? Perquè entres a la pròrroga i has de defensar algú que ja tens. I hi ha un equip que no té res, que és l'Albacete, que ha d'anar a buscar. I aquí el component emocional, sempre hem dit que costa, que és molt important. El Depor jugava davant de la seva afició, molta pressió per pujar, 30 minuts en el que només pots perdre el que ja tens. Sí, sí. Perquè claríssim. Comences ja, si acaba així, tu puges a segona. I llavors, feia el paral·lelisme d'aquest partit del Depor Albacete en el partit del Nàstic. Jo estava veient el partit i pensava, si empata el Nàstic, sí, senyor, la pròrroga emocionalment era molta pressió pel Villarreal, sí, senyor, i evidentment un escenari en el que se presentava una il·lusió de donar la volta en el Nàstic. Per això pensava jo que a nivell emocional, com va passar amb el Depor Albacete, la pròrroga seria un suplici pel Villarreal si el Nàstic hagués estat capaç de fer el gol de l'empat. Dissortadament la pròrroga no va arribar, es va consumar la derrota del Nàstic davant del Villarreal, i acaba així una temporada en què, en fi, tota l'organització respecte a la competició, a la primera federació, aquest playoff que s'ha jugat a Galícia, a més de 1.000 quilòmetres de les aficions del Villarreal B i del Nàstic, per tant, dels dos equips que arribaven a la final. Tot això ha estat també motiu de comentari. Hi ha aparegut la veu d'un jugador del Nàstic, Àlex Quintanella, amb un fil publicat ahir a Twitter, que, en fi, està donant la volta a tot el país i, en fi, és motiu de comentari i d'anàlisi. I ara podem saludar en directe al Bon Dia Tarragona aquest jugador del Nàstic, jugador basc, Àlex Quintanella. Egunon, bon dia.
Bueno, bon dia. Àlex Quintanilla va publicar, Carles, ahir un tuit, un Twitter, un fil espectacular, diria jo. Fantàstic. Jo crec que l'Àlex ahir va ser una mica portaveu, no parlo del club, del Nàstic, sinó portaveu de molta de la gent que segueix el futbol modest, que hauria de ser professional, però que no ho és. Va explicar en diferents piulades aquesta sensació que hem tingut molts durant la temporada, des de la mala organització de la competició, des dels problemes d'alguns arbitratges i de la categoria dels arbitratges, els problemes de les transmissions televisives, tot en un fil, us el recomanem especialment que el llegiu, però tenia diferents arguments i ho anava explicant. Coses importants per mi i per remarcar. L'Àlex, això, ho tenia preparat abans del que va passar dissabte. Ho dic perquè algú pot aprofitar l'ocasió de dir, no, clar, mira, això ho fa perquè l'equip va perdre i no hem pogut pujar de categoria segona. L'Àlex això ho tenia ja preparat, perquè això no és una història només del cap de setmana, que també, perquè ell també refereix al fet d'anar a jugar a Galícia a aquesta fase final de la competició. Això ja ho tenia preparat, però crec que és una demostració de hi ha moltes coses que s'han de millorar en aquesta primera federació si volem creure que la primera federació és una categoria professional i és l'avançada de la segona i deixem molt enrere l'antiga segona B. Àlex, ¿por qué haces este hilo de Twitter? Bueno, pues como habéis dicho, es un tema que lo tenía pensado con anterioridad. Pues un poco por... Pues bueno, porque creo que teníamos que levantar la mano, porque nadie hace nada. Aquí se prometieron unas cosas, se iban a hacer un trabajo para profesionalizar la tercera categoría del fútbol español, como tienen otros muchos países, tres categorías profesionales, y pues bueno, acaba la temporada y creía que era el momento de hacer el análisis y de poder decirlo, de que pues que se está muy lejos de lo que se dijo que se iba a hacer y que realmente no solo se está lejos, sino que ha sido pues muy difícil para todos el poder sustentar esto que se está haciendo y bueno, que hay un problema y que hay que atacarlo, que no se puede seguir mirando para otro lado. ¿Te has convertido en el portavoz del club? No, yo lo he hecho más por mis compañeros que por el club. Al final, bueno, el club, evidentemente, pues hay muchos intereses y opiniones que compartimos, pero bueno, mi intención no era ser portavoz del club, ni mucho menos, sí de mis compañeros. Y bueno, y por lo visto también de mucha gente y de muchos otros compañeros que, bueno, pues que se han unido y que están totalmente de acuerdo. Àlex, a mí me preocupa una cosa, porque creo que es fantástico tu hilo de Twitter, creo que está muy bien explicado muchas cosas. Nosotros, incluso los medios de comunicación, en esta fase final también hemos vivido situaciones, llegamos allí, ya lo explicaré después, pero llegamos allí y estábamos abandonados allí también. Te decían que las acreditaciones dos horas antes, no la tuvimos hasta una hora antes, no sabíamos dónde teníamos que ir, qué teníamos que hacer, pero bueno, este es otro tema que es nuestro en particular, pero mi preocupación, como muchas cosas, es, claro, aquí los protagonistas de solucionar esto es todo el estamento del fútbol, desde los jugadores, los árbitros, los entrenadores, los clubes, todo el mundo. ¿Va a pasar algo? Es que mi duda es si servirá para cambiarlo o no, Àlex. Hombre, pues mi idea era a ver si removíamos un poco y se conseguía cambiar algo. Sí que es verdad que a nivel de jugadores, que creo que al final somos los protagonistas, los que saltamos al campo, pues sí que se acerca mucha gente y que bueno, que creo que se va a hacer incluso pues alguna reunión con la AFE y bueno, que se va a movilizar un poco el tema. Ojalá sea para bien y ojalá algunos clubes se les hayan abierto los ojos y también pues exijan cambios y exijan mejora. Porque bueno, al final lo que he intentado hacer desde luego ha sido desde el respeto a todos los trabajadores de la competición y con ánimo constructivo. Y bueno, la idea es que el fútbol no tan modesto, el fútbol modesto, pero no tan modesto, porque como creo que digo, al final aficiones como Nastic, Albacete, Deportivo La Coruña, Racing de Santander, Racing de Ferrol, Barça B, Castilla, pues ahora a Córdoba, Real Murcia, joder, no estás hablando de... No. Cierto. Oye, Àlex, una curiosidad, porque supongo que tu teléfono está hierve de mensajes y de comentarios, pero cosa rápida, ¿eh? Tebas hizo un tuit felicitándote por tu hilo. No sé si alguien de la federación ha movido algo, se ha puesto en contacto. ¿Alguien ha dicho, oye, Àlex, tienes razón, no, tenemos que hablar? Cosas de estas. No. Nada, ¿eh? No, de momento nada. No ha dicho nada, ¿no? No, no. A ver, yo todo lo que sea, insisto, que es alguna crítica que
que quizás es un poco dura, pero es totalmente constructiva y creo que está hecha desde el respeto y desde el argumento, sobre todo. No es ninguna ningún calentón ni ningún porque sí, está todo bastante argumentado para, pues, para demostrar que lo que se dice es cierto y que hay que reaccionar. Estamos compartiendo el programa, Àlex, con el exfutbolista del Nàstic y del Barça y de muchos otros equipos, Toni Pinilla, que también quiere intervenir en el programa. Toni. Hola, buenos días, Àlex. Hola, Toni, ¿qué tal? ¿Qué tal? Mira, yo en principio lo que me gustaría primero es felicitarte. Primero, por, me calificaba Ricard ahora mismo de exfutbolista, futbolista uno siempre, ¿no? Y yo me siento orgulloso de que gente como tú tenga esa capacidad analítica, la capacidad crítica, la responsabilidad y el liderazgo que has demostrado con esa reflexión profunda. Es evidente que no fue un calentón, sino que fue una reflexión profunda, y es evidente que había mucho análisis detrás. Así que, en contra de muchos clichés sobre los futbolistas, yo creo que has demostrado que hay mucha gente preparada en el mundo del fútbol y en el colectivo de los futbolistas. A partir de ahí, bueno, decirte que no te has convertido tan solo en el portavoz un poco, como decía Ricard, del club, sino yo diría de la categoría, de los clubs, de los futbolistas, de las aficiones, del sentir de todo el mundo que ha tenido oportunidad de estar este año en la primera red. Y bueno, lo único que me gustaría decirte es que para mí es un orgullo que haya futbolistas como tú y tengan esa capacidad, y que ojalá que, como dices, sirva para que todo el mundo, la federación, en los clubs, en las aficiones, se conciencien de que necesitamos una categoría la temporada que viene y en el futuro, acorde con lo que son estos clubs. Ya lo comentabas tú, no estamos hablando de fútbol amateur, estamos hablando de grandes aficiones, de equipos y clubs con un gran recorrido histórico en el fútbol español, y creo que se merecen otra competición. Estoy totalmente de acuerdo con tu análisis. Pues te lo agradezco, sí, es un poco eso, que a nivel deportivo pues creo que sí que se ha dado un paso adelante muy importante, que es una categoría muy interesante, que hay grandes partidos, muy buenos jugadores, grandes aficiones, y que es difícil seguirla, que se han puesto muchas trabas para que las aficiones puedan disfrutar de los momentos más especiales, y que, bueno, pues que lo más grave que creo que es que ya se ha devaluado, entonces ya vas a contracorriente, tú ya has devaluado lo que es la competición y ahora hay que ponerla en valor, y bueno, pues que va a ser complicado. Ahora hay que remar en contra. ¿Hasta qué punto, Àlex, la organización del playoff, que tú criticas, en fin, como mucha otra gente, ¿no?, en esta sede neutral, entre comillas, que ha sido Galicia, ¿hasta qué punto crees que influye en el resultado final y en el hecho de que el Nàstic no haya podido conseguir el ascenso? Hombre, eso pues no lo sé. Evidentemente no hemos dejado de ascender por jugar allí. Nosotros tenemos nuestra responsabilidad, pues son muchos factores los que determinan el resultado de los partidos, y ese es uno más, pero sobre todo el hecho de no poder jugar en nuestro estadio con nuestra afición, con nuestra gente, y de poder traccionar un poco este fútbol, ¿no?, de que la masa social de la provincia se pueda unir a esta ilusión, pues no solo de cara a este año, sino de cara al año que viene, a que consuman el producto, a que vean los partidos, a que los chavales vayan con la camiseta al estadio. Es que ir a jugar una final de un playoff y que haya 1.000 personas de cada equipo en un campo vacío, ostras, da mucha pena. Y suerte que había dos equipos gallegos, y el Depor, pues bueno, en su campo lo llenó. Pero si el año que viene se juega en Galicia y no hay ningún equipo gallego, ¿qué se van a jugar? ¿Todos los partidos con 500 personas en la grada? No tiene mucho sentido, y bueno, eso en su momento de pandemia, pues por la crisis, por lo que suponían los desplazamientos de las plantillas, por el riesgo sanitario, etcétera, pues se podía entender, pero ahora está fuera de toda lógica y hace mucho daño al fútbol, muchísimo daño. Quizás la federación ingrese algo de dinero, porque tampoco me parecen grandes cantidades las que ha conseguido acordar con las instituciones autonómicas o locales, pero el fútbol pierde muchísimo.
Alex, déjame hacerte una pregunta doble, pero de Nastic puramente. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estáis los jugadores en la plantilla? Porque de la sensación de no llegaremos al playoff, nos metemos en la final y la derrota se convierte en dura, seguramente mucho más dura de lo que nos esperábamos. Hace un mes algunos creíamos que era muy difícil llegar ahí. Y dos, tu futuro. Porque te escuchaba que a lo mejor es que tu futuro no es que esté alejado del Nastic, es que a lo mejor está alejado del fútbol. Es una pregunta doble, pero creo que es interesante escucharte. Sí, pues como bien dices, después de la derrota de Sabadell, pues bueno, era un momento difícil. Creo que los jugadores más veteranos del equipo pues dimos un paso al frente y bueno, intentamos hacer ver a los compañeros pues bueno, que había opciones y que ganando el partido en casa pues podíamos ver las cosas con mucha con mucho más optimismo, con otra perspectiva, y bueno, pues se fueron sumando las victorias, entramos en playoff y bueno, nos plantamos en la final. Y lo que dices, pues bueno, ahora mismo asimilando un poco la derrota, todavía no han pasado las horas suficientes porque realmente teníamos mucha confianza en poder hacernos con la victoria, porque bueno, sí que es verdad que quizás no estábamos en cuanto a juego, sobre todo con balón, pues no estábamos en un momento dulce o exponíamos un grandes no demostrábamos quizás todo lo que éramos capaces, pero sí que éramos un equipo muy sólido, muy difícil de superar y nos veíamos con mucha fortaleza para poder ascender. Y nada, pues al final en el campo creo que bueno, pues eso, nos adelantamos. La primera parte tenemos varias ocasiones, pero bueno, creo que también ahí nos pesó un poco, nos fuimos frustrando un poco, ¿no? Porque la verdad es que a nivel arbitral pues nos vimos bastante perjudicados en el partido y fue un poco frustrante desde dentro del campo, ¿no? Tener la sensación de pues eso, un poco de que ni siquiera dejaba jugar, que pues no sé, que era muy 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 complicado. Y bueno, pues al final cuando te hacen el gol, pues lo que estabais comentando antes, ¿no? Que nos faltó, quizás sí que éramos muy conscientes que un gol nos podía, que si íbamos a la prórroga probablemente ganásemos. Y bueno, pues lo intentamos con nuestras armas y bueno, la verdad es que no fuimos capaces de conseguirlo y luego ya cuando estábamos volcados pues ya nos dieron la sentencia. Y bueno, como dices, muy duro y bueno, ahora hay que pasar unos días de luto. ¿Y tu futuro? Y mi futuro, pues bueno, la verdad es que ahora lo que necesito es desconectar un poco, estar tiempo con la familia en casa, con mis amigos y decidir un poco lo que voy a hacer. Bueno, hablando con total transparencia y claridad, pues tengo otros proyectos paralelos en la vida, además del fútbol, que pues cada vez me requieren de más tiempo y quizás necesite estar más cerca de ellos a nivel de distancia geográfico. Y bueno, pues, no sé, a ver, hay que decidir si sigo jugando, si lo hago aquí, bueno, muchas cosas. Y la verdad es que en cuanto deportivamente y en la ciudad y todo, bueno, yo en Tarragona estoy encantado, la verdad, eso no lo puedo negar. Y bueno, pues será algo que haya que valorar. Muy bien, pues de momento, Alex, nos quedamos con tus reflexiones interesantes y a disfrutar de las vacaciones merecidas y a reflexionar sobre tu futuro personal también. Vale, muchas gracias. Gracias, Àlex Quintanilla. Adeu. Gracias i hasta la pròxima. Adeu, bon dia. Reflexions d'Àlex Quintanilla, super, super interessants. És sens dubte un dels protagonistes del dia, de les últimes hores, fins i tot segurament perquè ha fet aquest paper de portaveu del club en un moment de dificultat i en un moment en què calia segurament analitzar com ha anat aquesta temporada. Jo li preguntava per acabar pel futur de l'Àlex Quintanilla i ara una mica per acabar també us pregunto a vosaltres pel futur de l'equip, com ho veieu? Perquè clar, ara sí que comença el ball de noms, que passarà amb l'Àlex i què passarà amb els altres. Què creieu que ha de passar al Nàstic? Bueno, el xup-xup del futbol és el que ens agrada. Sí. Hi ha gent que li agrada més el mercato i tot això que la pròpia competició, sí, no? Sí, exactament, que el futbol en si mateix. Jo crec que forma part del futbol i d'aquest xup-xup que... Però l'objectiu, Toni, ha de ser que l'any que ve el Nàstic torni a competir, a anar clarament a jugar al play-off de sí, descens. Sí, és evident, i la incògnita serà com, no? És a dir, mantenint el bloc, la mateixa estructura tècnica, la mateixa base de jugadors. Jo crec que és evident, hi haurà canvis segur,
però esperem que se mantingui l'aposta per el que s'ha fet bé aquesta temporada, que segur que han estat moltes coses, perquè per arribar a aquesta final has de fer molt bé moltes coses, i veurem si no hi ha aquesta decepció de l'última jornada, de l'últim partit, no permet fer un anàlisi de valorar tot el bo que s'ha fet i apostar per continuïtat. Jo sempre parlo de continuïtat, base de futbolistes, retocs 3, 4, 5 en funció de lo que necessitis, però m'agradaria que aquest fos el camí, no? La proposta de continuïtat, no? Tu et quedaries amb bona part, doncs, de la plantilla. És que quan s'han arribat a on s'ha arribat, és que hi ha una bona plantilla, hi ha possibilitats de fer una bona temporada següent, i jo aposto per això, perquè es mantingui la base, faci el que s'hagi de fer a nivell de fitxatges, però a mi m'agradaria posar en valor tot el que s'ha fet aquesta temporada, que això tingui una continuïtat. Carles. Per mi hi ha un doble problema. Un, la part esportiva, que el llistó el tens al play-off i, per tant, com a mínim has d'estar allà. Com a mínim has arribat a la final del play-off a 90 minuts de pujar a segona. Per tant, vols dir que t'estàs posant ja de cara a la temporada que ve un llistó molt alt, jo crec, una autoexigència. Correcte, però és que la gent no entendria que l'any vinent no juguis com a mínim al play-off. No et dic ja pujar, però com a mínim està on has estat enguany. És la meva sensació. Clar, si enguany ho has per això aconseguit... ha de ser positiu o negatiu. En teoria hauria de ser positiu, no? Correcte, però t'obligues a estar allà. Se't pot girar en contra. Aquí mateix el president del Nàstic deia seria un fracàs no jugar al play-off, i al final s'ha pogut jugar. Per tant, seria com... És que el Nàstic, com a mínim, l'any vinent hauria d'estar obligat a això. Però aquest problema entronca amb un altre. Per mi... Bé, problema o no, eh? Però entronca amb un altre, que és la part econòmica, que per mi ara és la més preocupant. Per aconseguir tot això que demana el Toni, ha d'haver-hi una base econòmica que ara mateix no sé si hi és, perquè el club a la Junta General anunciava un deute ja segur d'un milió i mig. Milió i mig d'euros, que es podria eixugar de dues maneres, o amb una inversió de capital, que sembla que haurem d'anar per aquí, perquè l'altra era pujar a segona A. Com no s'ha aconseguit pujar a segona A, hi ha una injecció de capital, amb una ampliació de capital. Però llavors la meva pregunta és, val, molt bé, tapat aquest milió i mig, si és que s'acaba fent, que no sé com està el tema, l'any vinent, per tornar a fer el mateix que has fet enguany, perquè la categoria té pinta que serà igual, de difícil i de complicada, hauràs de tornar a generar un milió i mig, interpreto, de deute, amb l'única solució de pujar a segona A. Interpreto, tot això és pura especulació. I a dia d'avui tu creus que és possible mantenir la base de la majoria de jugadors? Depèn dels diners. Des del punt de vista econòmic, clar. És que és un tema econòmic. És que no sabem el futur econòmic del club real ara mateix com està. No sabem si s'han gastat més diners o menys. Sí, però aquesta lectura és lògica, la que fas, perquè si aquest any el dèficit era d'un milió i mig de sortida, que ja es va fer de sortida, ja veurem com acaba, s'assumia i s'adonaven quins eren els aspectes que podien aixugar aquest dèficit. Hi havia dues solucions. Si l'aposta de l'any que ve és la mateixa, els recursos econòmics de la competició i del propi club són els mateixos, si l'aposta és la mateixa, també tindràs un altre cop aquest dèficit. Amb el dubte si l'any vinent tornarà a haver-hi dues vies, que serà una ampliació de capital, perquè a lo millor algú diu, jo ja no tinc més diners per posar aquí i no puc invertir més, i llavors l'única solució seria l'ascens a segona. Bueno, és una mica el que passa als equips que baixen, no? És a dir, que els donen aquest ajut de l'ajut al deute, del descens, i clar, tens una temporada en la que tens una millor base, un coixí econòmic, però clar, si el perds, el Nàstic, tal com està plantejat, hauria tingut aquest coixí, assumint aquest deute, aquest dèficit de la temporada. Clar, el tema és si és assumible una segona temporada a les mateixes condicions. Sortirem de dubtes en els propers dies, se suposa, perquè la directiva encapçalada pel president Josep Maria Andreu suposem que farà un balanç de la temporada, no només esportiu, sinó també institucional i econòmic, i veurem quin és el futur del Nàstic i si també passa per l'entrenador d'aquesta temporada, Raül Agné, o no. En fi, tot això també ho deixem pel Toni Pinilla i pel Carles Cortés, pel Com ho veus, perquè puguin explayar-se en el podcast setmanal que analitza l'actualitat del Nàstic, en aquest cas, després de l'última jornada d'aquesta derrota en l'última final contra el Villarreal B, que ha impedit l'ascens, ha frustrat l'ascens de categoria. Avui, però, hem compartit el Bon Dia a Tarragona amb el mateix Antoni Pinella i amb el mateix Carles Cortés. Gràcies a tots dos. Bona setmana, bon estiu, i que vagi molt bé. Igualment, gràcies. Avui hem parlat del Nàstic en aquest matí de dilluns, en directe, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.